Què fas, Abde? Bueno, pues estic estirant aquí tota la part del gluti i l'isqui mig, així que bueno, és que així em relaxo una mica. Et proposo una cosa, aquesta setmana hem fet exercicis amb una cinta de córrer, però era estàtica, sí? I voldria fer un estirament de quàdriceps, sí? Sí, sí, sí. Doncs, comencem. Abde, quin estirament de quàdriceps vols recomanar als nostres espectadors? Bueno, jo normalment quan tinc els quàdriceps una mica carregats, normalment faig aquest exercici, que m'ha bastant bé, i em relaxo de tota aquesta part, i després, si vull estirar més tota la part que és del quàdriceps total, doncs ja em fico més enrere, depenent del dia i de les possibilitats que tingui, no? I de l'elasticitat, no? Llavors, el que estaríem fent seria, estiraríem el quàdriceps, fins i tot se te'n nota, que es nota que és un bon esportista, i el que és important és no aixecar el genoll del terra i acostar, doncs, el teu peu en el maluc. I d'aquesta manera notes com estires el quàdriceps. Sí, així mateix. Quants segons estàs així? Bueno, uns 30 segons o 20, més o menys, depenent del temps que tinguis de fer tots els exercicis que has de fer. Doncs ja podem canviar de cama, no? Sí. Què et sembla? Molt bé. Perfecte. Hi ha fins i tot que hi ha gent que és molt, molt elàstica, no?, que s'estira completament al terra, no?, com per exemple ballarines o ballarins, no?, que tenen més flexibilitat. Molt bé. I em comentaves, aquí estem estirant els quàdriceps, però que podies fer una variant fins i tot, no?, per treballar. Sí, ens posem cap endavant i fiquem la cama, el peu contrari i el braç contrari endavant. I estem tot la part de baix dels bessons i els isquios també. I ja veureu com es nota bastant tota la part de baix. Molt bé. I després canviem. Quantes vegades faries l'estirament? Normalment es fan un cop tots els exercicis que estem fent ara, durant uns 30 segons. Perfecte, ja ho heu sentit. Ens trobem amb l'Àngela del Centre Sinergia de Fisioteràpia i Osteopatia. Àngela, aquesta setmana estem treballant els estiraments. Quins beneficis tenen els estiraments? Bueno, els estiraments són importantíssims, igual que el treball de força o altres capacitats. Ens ajudaran a elastificar els nostres teixits, a guanyar mobilitat articular, a trobar-nos millor, inclús a millorar la nostra sensació de relax i de trobar-nos millor. És veritat que la flexibilitat, encara que es perdi, però la podem millorar si la treballem? Sí, la flexibilitat s'ha de treballar constantment. És una de les capacitats, no?, que les persones diuen quan he deixat de fer, perdo, no? L'hem d'anar treballant. No es tracta de ser hiperflexible, perquè no som d'alt rendiment, no?, o de gimnàsia rítmica tots, però hem de treballar-la. Hem de treballar-la i anirem guanyant i millorant poquet a poquet. Llavors, des de la fisioteràpia, com poden ajudar amb els estiraments? Bueno, des de la fisioteràpia us podem ensenyar a com estirar, quin múscul necessiteu estirar en aquell moment, com fer-ho, durant quant temps i treballar exactament el múscul que necessitem en aquest moment. Per tant, el que hem de recomanar a tothom és que ha d'estirar, oi? Tothom ha d'estirar, fer exercici, moure's i, en definitiva, activar-se. Activar-se, ho heu sentit, eh? Moltes gràcies, Àngela. De res.